hagués viatge. Se pot en avió, se pot en tren, se pot en vaixet, se pot en tricicle, se pot a peu, se pot com a vulgars. Aguest viatge consistís en cercar la veresa de cada causa que mos enture. La veresa de cada et, de cada paraula, de cada plur. E salvar el nostre cap en forma d'audets. Audets que canten e que se vos plats que jamés deixen de cantar, jamés. I audets que volen. E que volen lueng, perquè són lliures e no les hauen de tallar ales. Però que tornen perquè el nostre cap, ells són nin. I un nin, més ja ho tenim, conformen cultura. Era nostra cultura és exclusiva. La nostra cultura pot estar dinamita quan vulgui. Segurament futur membres dels vegi volant. El negre guai on vagin a parar de nets a dormir. Hem encat el millor dels nens que jamais hagin pogut atrapar. Era pas que tant demana tanta gent de cor. Sembla que ha arribat. També he vist que no me pugui equivocar, que dir amunt, igual que el nostre cap. Cada vers un alberg, cada alberg otro alberg. La gent dels nostres caps. Que fui, no demane que viera més enllà. Renau, pues pegant en plata sense robar i a plaer. Caminau, que fornem partament amb tu, les hores que ja perden amb tu. El temps no para d'avançar, ja ho hem vist vos i banyats, anau molt, de com voldria acabar tu. Gens dels nostres caps.